Què tal, com esteu? Obrim la finestra. Cada dos anys Olot té una cita amb el món de la fotografia, amb la Biennal Olot Fotografia. Ara, aquest any, és un d'aquests dos anys que toca Biennal i en volem parlar amb un dels seus organitzadors, en Carles Sitjà. Què tal, com estàs? Hola, bon dia. Comencem explicant com neix, quina és la llavor d'aquest Olot Fotografia. Comença l'any 94, on durant els mesos d'estiu l'Escola de Fotografia de Terrassa muntava uns tallers de fotografia aquí a Olot i es muntaven paral·lelament algunes exposicions de fotografia. Així és, durant això durant el 94 i el 96, i a partir de llavors un grup de gent d'aquí a Olot agafem la marca perquè creiem que muntant un festival de fotografia el ressò que tindríem les exposicions que poguéssim muntar seria molt més gran que no si cadascun de nosaltres n'és pel seu compte. Llavors, a partir del 98, 2000, 2002, comença a haver internet, podem fer publicitat a internet i el nostre abast és molt més gran, que podem arribar a qualsevol lloc del món, i la Biennal va creixent, s'estabilitza aquest model de muntar 40-50 exposicions de fotografia a Olot i en altres llocs, com poden ser Castellfollit de la Roca, aquest any no, o Barcelona, que tenim una exposició, o Vic, que n'hi tenim una altra, i llavors, fins ara, anar muntant, que arribem a la quinzena edició de la Biennal. Em comentaves abans de començar que durant l'any de pandèmia va ser un Olot Fotografia una mica diferent. No va ser... perquè s'interrompeix tot el mes de maig, quan ja teníem tota la programació endegada, ho teníem tot a punt, i ens diuen que no es pot fer la Biennal. Llavors nosaltres decidim congelar-ho, conservar els autors que havien de participar per la següent, pel 2022, i en col·laboració amb l'Ajuntament muntem una Biennal petita, que li vam dir Basaltades, que és una altra marca nostra que tenim per fer exposicions, i llavors no és la Biennal, és Basaltades, i es fa el 2020 concentrat als claustres de l'Hospici. I llavors, en comptes del 21, que més o menys tot es restableix, en comptes de fer la Biennal, us espereu ja el 22, que era quan tocava. Per què decidiu fer-ho cada dos anys i no cada any? Bé, en broma diem que un any és per fer-ho i l'altre per pagar-ho. Però nosaltres som una organització petita i ens va molt bé tenir un any entremig per descansar. La gent no es fa el càrrec del que suposa organitzativament i d'esforç humà poder muntar un festival fotogràfic d'aquestes mides, i llavors tots tenim família i ens agrada poder descansar un any sí i un any no. No t'ho he preguntat, Carles, però esteu a tres dies d'inaugurar, ho teniu tot a punt? Estem treballant-hi, o sigui, molta gent ve de fora, portem ja una quinzena d'exposicions de les 40 que hi ha d'haver muntades, però molta gent ve de fora de Catalunya i, per tant, ens arribaran els dos o tres últims dies. I el gruix de la feina el tenim per dimecres, dijous i divendres. Parlem també de la imatge gràfica. Ara veurem el cartell. Abans de començar, et demanava aquesta imatge, com podeu veure aquí, emmarcada en groc, la imatge d'aquest animal, que té història al darrere. Sí, realment és per simbolitzar una mica tot això del rotllo rural una mica. Aquesta, la vaca, la traiem d'una fotografia d'Àngel Vila dels anys 40, d'una sessió de dibuix a l'aire lliure, on es veu estudiants de dibuix prenent apunts del natural d'una vaca. Llavors el nostre primer dissenyador va agafar la imatge, la silueta de la vaca, i la va fer, diguéssim, o sigui, la nostra marca de fàbrica. Una mica aquesta foto que comentes de l'Àngel Vila és capturar un instant, un moment, en aquest cas d'uns estudiants. És una foto, per tant, nosaltres som una mostra fotogràfica i, per tant, ja és en aquest camí que volem anar. Carles, des d'aquests inicis que comentaves al principi amb ara, hi ha hagut canvis a nivell d'estructura o la Biennal o la fotografia han mantingut més o menys sempre la mateixa... No, jo conto que fa uns 20 anys que més o menys teníem
la mateixa estructura d'exposicions aquí al centre d'Olot, classes del Carme, classes de l'Hospici, Can Trinxeria, alguna galeria nova com aquest any l'àmbit cultural Sant Lluc, que és una galeria nova, un espai nou, que hi tindrem unes 6 o 7 exposicions i que és molt recomanable visitar. Sí, perquè em comentaves que també és l'oportunitat de veure com era l'interior de les cases típiques d'Olot fa 100 anys. És una casa que va estar al centre d'Olot, al moll de l'os d'Olot, una casa que va estar uns 100 anys tancada, que la van recuperar per fer exposicions de pintura, ara deu fer 1 o 2 anys, i que molt amablement, durant el mes d'agost d'enguany, ens cedeixen per posar-hi exposicions de fotografia, i que és molt interessant observar com era una casa tal qual era fa uns 100 anys, al mig d'Olot. Un dels canvis que sí que hi ha hagut és la beca, em deies? Sí, la beca, anem per la sisena edició de la beca, que és paral·lela a la mostra fotogràfica, on uns 7 aspirants vindran a l'espai Cràter davant d'un jurat exposar un projecte de fotografia que tenen, i aquest jurat farà preguntes, els aconsellarà, i al final escollirà un projecte que serà el becat i que es podrà veure l'any que ve, en primícia a Can Trinxeria, d'un projecte així inèdit de fotografia. La temàtica pot ser lliure? És totalment lliure. O sigui, han de convèncer el jurat format per un fotògraf conegut, per un professor de fotografia i per un galerista, perquè així cobrim 3 espais diferents del món de la fotografia, que nosaltres creiem que és molt necessari per a la gent que vol començar en aquest món poder-se explicar i ser orientat i aconsellat per gent que ve de diferents àmbits de la fotografia. I tant. Parlem de l'edició d'aquest any, que comença aquest divendres dia 2 i que acaba el dia 31 d'agost. En aquests programes que heu editat hi ha un recorregut, un mapa amb un recorregut que pot fer la gent. Parlem de quants espais i quants fotògrafs hi exposen. Realment aquest any, com que no exposem a Castellfollit com si havien fet altres vegades, podem dir que el gruix de la Bienal està a 100 metres a la rodona del centre d'Olot, acceptant una exposició que tenim a Vic i una que tenim a l'Espai Visual Corner de Barcelona. Les altres 40 exposicions estan bé als claustres de l'Hospici, als claustres del Carme, Can Trinxeria, 2 o 3 bars que hi ha al mig d'Olot, el 6T7, el Boquet, l'Arcada, i més als bars dels Catòlics i l'Orfeó Popular, Can Trinxeria, l'Espai Àmbit de Sant Lluc, i bàsicament és això. O sigui, es pot veure el gruix de la Bienal passejant pel centre d'Olot. Jo et demanava abans, et feia una pregunta que ja he suposat que no, que em diries que no, et deia, recomana'ns algun fotògraf, alguna, i m'has dit no, s'ha de veure tot, Ens feu sempre aquesta pregunta i a nosaltres no ens agrada recomanar ningú, perquè per nosaltres els 42 participants de la Bienal són dignes de ser vistos a les seves exposicions. La Bienal o la fotografia és una Bienal de fotografia artística, cosa que vol dir que no té una temàtica comú. Són, prenguem-nos així, com un menú degustació de 42 plats, on ens agradaria que la gent vingués amb el cap lliure i disposats a deixar-se sorprendre per aquestes exposicions de fotografia. Amb autors d'aquí i que no són d'aquí, també. Dic alguns títols, aviam si això us pot suggerir alguna cosa. Tenim una que es diu Conjeturas Botàniques, una que es diu Bruma, una que es diu Les 12 i 19, La mirada de los árboles, La casa de la portera, aquí hi podem trobar de tot, tots els estils, tot... És una exposició, la Bienal, per la gent que estima la fotografia, o també oberta a tothom? És absolutament oberta a tothom. Evidentment, a la gent que li agrada la fotografia tindrà algun altre al·licient, però la fotografia en si és un art viu, vol dir que està continuament
en desenvolupament i explorant vies i camins nous. Llavors, tota la gent que li agrada, tenim un amic que ens diu sempre que qui veu art viu més. Doncs aquesta és la nostra intenció, allargar la vida de tota la gent que vingui a mirar les exposicions de la Bienal, que se sorprengui, que deixi volar l'imaginació, que vingui amb una ment oberta i disfruti de les 42 exposicions que estan, ja dic, en un passeget per dintre la ciutat o el casc antic, pot té totes les exposicions de fotografia a l'abast. És un bon lema aquest, eh? Ens proposem allargar la vida de... Exacte. Està molt bé. Carles, però tota la gent, ara qui es pregunti què s'ha de fer, gent que us agradi la fotografia, què podeu fer per exposar, em comentava en Carles que el mes de novembre obriu convocatòria, la gent té uns 6 mesos més o menys per presentar la seva temàtica, temàtica oberta, no hi ha... Perdó, presentar les seves fotografies amb temàtica oberta, però sí que després us reuniu vosaltres i una mica decidiu... Fem la selecció a partir de... Esclar, ens agradaria poder exposar 100 exposicions, no és possible per espais... Però per gent que es presenta, sí? Sí, sí, però la gent es pot presentar qui vulgui, després nosaltres fem la selecció aquesta a partir dels espais que tenim i del que nosaltres podem abarcar, que som una organització petita amb 4 persones i no podem... no ens podem fer càrrec d'una... de 100 exposicions, perquè materialment i físicament és impossible. Llavors, ens reduïm a les 40-50 exposicions, que és amb el que es mou totes les bienals, que són moltes. Anava a dir que Déu-n'hi-do que són moltes, eh? Per preparar la Bienal d'Olot, aneu a visitar altres exposicions de fotografia? Abans parlàvem d'unes quantes que es fan fora de Catalunya. Clar, a Catalunya sol hi ha unes 30 mostres fotogràfiques. Llavors, això cadascú, si vols estar al dia més o menys del que es fa, del que fa l'altra gent, pots visitar-ne alguna, sí, home. Això em fa pensar, ara que dius això, està evolucionant el món de la fotografia. No parlo només dels dispositius, que també en parlarem, si vols, de què us sembla que la gent faci fotos amb el mòbil, però està canviant també la manera de fotografiar les coses. Hi ha modes dins el món de la fotografia? O sigui, nosaltres, dintre de la Bienal mateix, es pot assistir a un taller de fotografia, com es feien les fotografies fa 100 anys. Tenim un taller de... Aprofito per dir-ho, perquè és interessant i no n'havíem parlat. Hi ha un taller de cianotípia, que és com es feien les fotografies i els mapes 100 anys enrere. Hi ha un taller... La gent es podrà fer una foto al col·lodió humit, que era el sistema de fotografia també de 150 anys enrere, les típiques fotos aquelles dels indis americans, això eren fotografies fetes al col·lodió, són fotografies que d'aquí 200 anys les podrem veure igualment, perquè són fotografies químiques amb química pura, i llavors, com dèiem abans, la fotografia és un art viu, llavors pots anar amb les dues direccions, pots fer una foto amb mòbil, tots som fotògrafs en aquest sentit, i pots tirar endarrere, hi ha gent que està buscant, redescobrint sistemes de fotografia de fa 100 o 200 anys. Però això que tothom és fotògraf ara, que tinguis una càmera o un mòbil amb càmera, no implica que tothom... Hi ha gent que té més gràcia i qui en té menys. Sí, però tots som fotògrafs. Sí, esclar. No sé si era correcta la dada, que cada dia, de fa 2 anys o així, cada dia es fan tants milions de fotografies com s'havien fet des d'aquell dia particular que s'ha fet aquests milions de fotografia al naixement de la fotografia el 1830 i pico. Sí, sí, de fet alguna vegada ho hem parlat aquí a la finestra, hi havia persones que potser es feien una fotografia a la vida, que podia ser el dia del seu casament, el dia del naixement d'una criatura o el dia que morien, que també es feien fotografies quan la gent havia mort, però no hi havia aquest contacte amb la fotografia com tenim ara, ni aquesta necessitat, potser, de la gent de copsar els moments. Sí, sí, amb això ja seria... Entraria dintre el que és filosofia de la fotografia. Home, ja que et tinc aquí, deixa'm aprofitar. Però
no et sabria contestar, vull dir, és una cosa que ja està fora de control. En tot cas, la Bienal no va d'això, no. És fotografia artística, pensada, com comentaves. Exacte. Pensada, parlant amb fotògrafs que porten anys de trajectòria, t'expliquen com abans, quan era químic, les fotografies havien de ser molt més pensades perquè no, només en podies fer una i no la veies a l'instant, cosa que per algú de menys de 20 anys t'explota el cap quan t'expliquen aquestes coses. Però hi ha tantes coses que, havies, que són... Que havies de portar el carret a revelar i no el veies fins al cap de 10 dies. És veritat, crec que en el món de la fotografia el canvi ha sigut important. Sí, totalment. En pocs anys ha variat molt això. De fet, des que va començar la Bienal, que sí, encara hi devia haver rodets, clar. Fins al 2000-2004, sí, sí. Molta cosa t'arribava químic pur, diguéssim, amb rodets i fotogrames, i tant. Abans d'acabar l'entrevista, Carles, deixa'm que recordi, parlaves d'aquest taller de Cinotípia, que això es fa el diumenge a les 10 del matí, una sessió de nu a les 10 del matí, tot això què ha de fer la gent si es vol apuntar? Penso que has d'entrar a la pàgina web, hi ha els horaris i els telèfons de contacte per apuntar-te. I tot plegat ho comenceu aquest divendres a les 7 de la tarda amb una inauguració. A l'hospici, als caps de l'hospici, on penso que són unes 20 exposicions que hi ha a l'hospici. Els autors faran, que ho desitgin, fan la presentació en directe davant del públic que hi hagi i expliquen la seva exposició, cosa que és molt agraïda, perquè a vegades la fotografia és una cosa molt solitària, llavors si pots tenir els espectadors o la gent que et ve a veure i tu poder-ho explicar i rebre un feedback del que estàs explicant, això hem comprovat que és molt satisfactori pels fotògrafs participants i que decideixen fer la presentació. I pel públic també, no? Perquè de vegades veus fotografies que t'agradaria conèixer la història que hi ha al darrere. I que t'ho poden explicar. Perquè sempre hi ha una història darrere una fotografia, Com diem, 42 fotògrafs, 42 maneres diferents de veure la fotografia, 42 enfocaments diferents. No té res a veure una exposició amb la següent, per la qual cosa no es fa pesat, crec jo. I llavors, sí, hi ha coses que pots entendre i si tens, en aquell moment tens el fotògraf allà, doncs pots preguntar-ho, i tant. Doncs Carles, que sigui un èxit, un encert aquesta Bienal, que tota aquesta feina que porteu fent tots aquests mesos doni fruits. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs fem una pausa i ara us presentem la nova web que presenta els recursos educatius d'Olot Cultura i Educació. Fins ara.